Viatgers i viatgeres, avui toca activitat de mates i som dijous 14 de maig. Som-hi? Per cert, ja teniu a punt les endevinalles per demà? Bé, les frases que em veu enviar ahir del nostre projecte, que publicarem com a article a la revista l'Isard, estan superbé, vale? Molt bé, nois, doncs comencem un nou dia, una nova aventura i continuem amb les formes geomètriques. Qui se'n recorda de les formes geomètriques que vam treballar la setmana passada? Jo. Sí, el Pere, el Lluc, la Ivet, la Ona, ui, tots. Repassarem fent un joc barrejat fent plàstica, sí? Així seran unes mates més divertides. Anem a repassar quines figures geomètriques vam aprendre l'altre dia. Veu manipular, les veu dibuixar amb cartolines, amb canyetes. Doncs eren el rombe, molt bé, el rectangle, sí senyor, el cercle, molt bé, el quadrat i el triangle. Doncs quin és el material que necessitarem avui per poder jugar amb aquestes formes geomètriques? Necessitarem papers de colors o cartolina, el que tingueu, i unes tisores. Avui tocarà retallar. Avui, amb la vostra màgia, creació, imaginació, creativitat, agafareu la cartolina, del color que vulgueu, i retallarem una d'aquestes formes geomètriques d'un color. Jo, per exemple, el cercle l'he fet de color blau. Veieu? Com m'he ajudat per retallar-lo? Doncs he posat un got, l'he marcat i l'he retallat. Jo us dono pistes. Ara, podeu fer-ho com vulgueu. Que us ho volen retallar els pares per donar-vos un cop de mà? Ok, però ja sou grans. Que vosaltres ho intenteu amb les tisores, retalleu la figura geomètrica que us dic i el pare o la mare us l'acaben de retallar bé. Ok, també bé. Que ho feu a ull, que agafeu una cartolina i dieu ara vaig a retallar un quadrat així, encara que no me l'hagi marcat ningú. I ho feu així? Fantàstic! Sí? Aleshores agafareu un altre color i retallareu una altra figura geomètrica. Per exemple, aquest color he fet el triangle. Sí? Senzillament, agafant les puntes, tinc un triangle. La qüestió és que feu dos figures geomètriques de cada. En total, com que 1, 2, 3, 4, 5, en vam fer 5, si la faig 2 vegades, quantes figures geomètriques us sortiran? 6, 7, 8, 9, 10. En total us han de sortir 10 figures geomètriques. Quan hagueu fet el triangle d'un color, agafeu un altre color. I aquí, doncs, faig el rectangle. Tisores, paper, cartolina, ganes, imaginació al poder. Comencem! Mireu! I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Què, nois? Ja les teniu retallades, igual que jo? Doncs bé, avui les poso aquí a la paret perquè les puguem veure tots. D'acord? Vosaltres ho podeu posar a la taula, a la paret, on vulgueu. Primer començarem construint qualsevol figura molt senzilla. Què puc fer amb això d'aquí? Doncs si agafo un rectangle i un triangle, per exemple així, tinc una fletxa. Què més? Doncs si agafo un rectangle,
un altre rectangle, el poso a sota i un triangle, tinc una casa. Vinga, ara fem una miqueta més difícil, no? Que ja sou grans. Anem a fer una figura més complicada. Si agafo dos rectangles, un sota de l'altre, ara agafaré un quadrat, que encara no he utilitzat, dos cercles, els poso aquí sota, i mireu, agafaré un rombe, però heu de saber que les figures geomètriques les podeu col·locar en la posició que vulgueu. Agafo el rombe perquè vull posar com si fos una finestra però de color, perquè si utilitzo l'altre no es veu gaire. Aleshores, posaré el rombe de diferent posició, que és la que té de normal, i em queda un cotxe. Però ara aquest cotxe el vull convertir en un tractor. Doncs agafaré un triangle, posaré aquí, els tractors davant porten una màquina, i li posaré més alçada, perquè els tractors són més alts que els cotxes, i tornaré a utilitzar una finestra per ell. Sí? Ja tinc el meu tractor. Ui, em sembla que algú m'està mirant. M'està mirant algú? A veure. Ui, tot aquest, amb dos cercles i un triangle, un ocell. Us està mirant. Molt bé, i anem per l'últim. Més que res, perquè us vull ensenyar que podeu ser creatius i fer el que vulgueu amb les figures geomètriques per tal d'obtenir una figura que vulgueu construir. Jo, per exemple, vull construir un coet. Agafaré dos rectangles. Un i dos. Els he posat en vertical. Ara vull fer la part de dalt del coet. Però què passa? Em queda massa gran, sí? Doncs agafaré un rombe i el doblegaré per la meitat. D'acord? D'aquesta manera, el rombe m'anirà molt millor, ni que sigui doblegat, però de mida sí. I a la part de sota d'aquest coet agafaré els dos triangles, però els doblegaré també per la meitat. Un i dos. Per la meitat. Ja els tinc. On els posaré? Doncs els posaré aquí. Així. Molt bé, ja tinc el meu coet a punt de sortir cap a la lluna. Bé, viatgers i viatgeres, doncs quina és l'activitat que us proposo avui? Doncs és la següent. Retallar 5 figures geomètriques, però les retalleu per dos. Dos triangles, dos quadrats, dos cercles, dos rectangles i dos rombes. D'acord? Tindreu 10 peces de colors, amb cartolina, amb el que tingueu a casa. Sí? Si només teniu fulls blancs i voleu pintar cada peça, fantàstic. Com vosaltres vulgueu. Vosaltres sou els creadors de les vostres noves figures. I aleshores us proposo que us graveu o envieu una foto final de diferents figures que hagueu sabut fer amb només aquests 10 elements. No s'hi val incorporar-ne de més, de menys. Amb 10 figures geomètriques, quines coses podeu crear? Això sí que us deixo posar-les de la manera que vulgueu, doblegar-les, el que necessiteu fer amb elles. D'acord?
Quan tingueu el muntatge fet, si voleu, feu una foto de tots els muntatges i m'ho envieu. Això sí, a sota ens poseu què és. He fet un coet, un ocell, una casa, un arbre. I si no, us graveu i aneu dient. Això és un coet. L'he fet amb 2 rectangles, un rombe i 2 triangles. Això és un cotxe. L'he fet amb 2 rectangles, un quadrat, 2 cercles i un rombe. Com vosaltres vulgueu, com us vagi millor, ja ho sabeu. D'acord? Doncs anem a jugar amb les figures geomètriques. Som-hi!